creació d'una marca pot semblar un camí senzill, formada per un nom i un logotip. Però després d'haver-me endinsat en aquest procés, puc assegurar-vos que una marca va molt més enllà d'aquests dos elements visibles. Una personalitat única, una identitat coherent i una connexió propera al públic són tres dels elements bàsics que ha de tenir una marca per posicionar-se a la ment de l'audiència. Soc la Carla Gallardo i aquest és el tema del meu treball de recerca, la creació de la meva pròpia marca de joies. Així doncs, el meu principal objectiu ha estat crear una marca de joies des de zero i aconseguir un projecte d'èxit el qual pugui veure la llum duent-lo a terme a la vida real. A més, una de les meves motivacions ha estat poder expressar en aquest projecte el meu any d'intercanvi a Minnesota. Però, com es crea una marca i quins són els passos imprescindibles a seguir perquè tingui èxit en el mercat? Doncs bé, la resposta a aquesta gran pregunta es troba en el meu TDR, que es divideix en dues parts, la part teòrica i la part pràctica. Per la part teòrica vaig realitzar una recerca sobre el concepte de marca, els seus atributs i les seves funcions. Vaig aprofundir en la importància de mantenir una identitat coherent a través d'eines com, per exemple, un manual de marca o bé el branding. I també vaig incloure tota la informació necessària per explicar el procés complet de creació de la marca. A més, vaig detallar com es dissenyen estratègies comercials, com per exemple anàlisis d'AFO i anàlisis CAME. A partir d'aquí vaig poder realitzar la part pràctica, on vaig crear la meva pròpia marca des de zero, la qual vaig anomenar Vega Jewelry. Vaig començar realitzant una investigació de mercat per poder definir el públic objectiu i la proposta única de venda. I a partir d'aquests resultats vaig poder definir la identitat de la marca, incloent-hi el nom, el logotip, la personalitat i els elements visuals, que els vaig incloure tots en una guia d'estil per tal de poder garantir la seva coherència. Un cop creada la marca, vaig dissenyar i produir la joia. Per fer-la em vaig inspirar en el meu any d'intercanvi a Minnesota, ja que si us hi fixeu, els dos triangles de la joia, si s'uneixen, formen la forma de l'estat, a més de transmetre altres significats. A més, també vaig dissenyar una estratègia comercial basada en els anàlisis CAME i d'AFO i finalment vaig crear una pàgina web i un compte d'Instagram per tal de poder promocionar la marca i donar-la a conèixer a un nombre més ampli de persones. Fent el meu treball de recerca he après que l'emprenedoria requereix molt esforç i dedicació, però també que amb passió i constància es poden aconseguir grans resultats. El meu treball de recerca m'ha obert les portes a un futur que n'estic segura que continuaré explorant. Moltes gràcies per escoltar-me i espero que us hagi agradat.